La primera és has de ser molt perseverant. Al final, quan ets emprenedor, hi ha molts mals moments i llavors, si no ets perseverant, és molt difícil al final sortir endavant i hi ha alts i baixos. Llavors, crec que el primer és ser molt perseverant. El segon diria que és treballar molt bé el networking. Al final crec que, i a mi m'ha ajudat molt, tenir bons amics, estar rodejat de bona gent és molt important perquè sempre un o un altre et pot ajudar en un mal moment. Llavors això és una cosa que jo he cuidat molt a la meva vida. El tercer és tenir molta passió pel teu projecte, perquè al final, quan les coses van bé, tot és molt bo, però quan les coses van malament, sense aquesta passió o estar enamorat del teu projecte és molt difícil tirar endavant. Llavors, aquesta és la tercera cosa que jo crec que és molt important com a emprenedor, estar molt enamorat del teu projecte, tenir molta passió i ser un believer clar del que vols fer.